En l'acte d'inauguració de la 5a Escola d'Estiu Jordi Comas, Jordi Grau i Dillet, gerent de Vins i Licors Grau, va ser premiat amb el reconeixement com a cas d'èxit empresarial. Aquesta distinció reconeix la trajectòria i la marca referent en la que s'ha convertit Vins i Licors Grau dins del territori. Aquest guardó va ser entregat per la consellera de Presidència, Neus Munté, qui va destacar el repte de la indústria 4.0 i la importància de la formació en el món empresarial. Primer de tot, el nostre agraïment a la FOEC pel premi atorgat. Aquest no hagués estat possible si no fos per la implicació de tota la família, la Dolors, en Sergi i en Jordi, i tot l'equip humà que ens formen Vins i Licors Grau, que estan sempre en el dia a dia de la nostra empresa i que fan créixer el nostre projecte. Un vídeo de presentació de l'empresa Vins i Licors Grau va donar a conèixer als assistents els inicis d'aquest negoci familiar, la seva aposta per les noves tecnologies, internacionalitzant un producte molt tradicional i les moltes accions que duen a terme per tal d'aconsellar, fer estimar i donar a conèixer entre els seus clients el món del vi, el cava i els licors. Una filosofia que ha anat passant de generació en generació. Les empreses Riejo i Honor també van rebre aquest reconeixement a la seva trajectòria en aquest acte, que va tenir lloc al Museu del Sur de Palafrugell i va ser organitzat per la FOEC amb la col·laboració de l'Ajuntament de Palafrugell i EADA. Els parlaments d'obertura van anar a càrrec del president de la FOEC, Ernest Plana, que va destacar el constant esforç dels empresaris, l'alcalde de Palafrugell, Juli Fernández, que va elogiar aquesta gran trobada empresarial, i el director corporatiu d'EADA, Pau Roig. Els convidats a l'acte presentat per la periodista Bàrbara Julve i que van omplir l'auditori van ser testimonis també del reconeixement a les 20 empreses que han participat en la iniciativa Jo de gran vull ser com tu, que la FOEC ha impulsat conjuntament amb Acció i amb el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, per acostar el món empresarial a les escoles i donar a conèixer als alumnes les empreses del territori i la gran feina que fan per la societat. El secretari d'Empresa i Competitivitat, Joan Aregio, va fer un agraïment a les empreses que han participat fins ara en aquesta iniciativa. L'acte va finalitzar amb un aperitiu que van poder compartir tots els assistents i que va ser un punt de trobada excel·lent per intercanviar experiències i opinions. Vins i Licors Grau segueix apostant pel seu creixement amb orgull i il·lusió i continua recollint elogis i reconeixements com a millor botiga especialitzada i important distribuïdora destacada en el mercat nacional i internacional per la seva qualitat, elegància i personalitat. Aquest 2016, l'empresa ha començat un procés d'ampliació de les seves instal·lacions i que es preveu finalitzar a mitjans del 2017.